Les 11:08 del matí, continuem en directe al Submarí, iniciem la segona hora d'aquest dimarts ja primaverenc i ens n'anem com cada dimarts a parlar de la nostra sinfonia familiar, ara sí. Ho fem com sempre amb la Júlia Prunés, avui a l'altra banda del fil telefònic. Júlia, bon dia. Hola, bon dia. Benvinguda al Submarí. Se't fa estrany abraçar-te a través de les zones arsianes? Ai, sí, oi que sí? Mira, si més no inventarem una nova manera de fer abraçades, que això està molt i molt bé. Escolta'm, avui el tema és molt interessant, cada setmana ho és, però avui el poder de les paraules, sobretot durant el naixement i la criança, durant allò que en diem els primerissos, les primeres vegades que són mamàs i papàs. Per tant, el que està clar, Júlia, i d'entrada, és que la paraula té molt poder. En té moltíssim. Tant si es diu com si no es diu, també, Ah, carai! Els silencis també tenen molt poder. Per tant, sota aquesta premissa i a partir d'aquí, del poder de les paraules i els silencis, hem de començar a posar fil a l'agulla. Anem al part. En el part, per exemple, s'ha de parlar... Bueno, en el part es fa el que es pot, tot s'ha de dir, però com hem d'utilitzar les paraules o els silencis? Què és el més indicat, Júlia? Durant el part, les dones el que necessiten és centrar-se en elles mateixes, clar. i com menys paraules els diguem, millor. Ara, això sí, si se li diem paraules, han de ser paraules que li donin confiança. Nosaltres en el grup de lactància, o jo quan acompanyo alguna mare en algun postpart, en algun part, totes les mares tenen alguna frase o alguna paraula que ha sonat a sala de parts i que els hi ha arribat fins a l'ànima. Com per exemple, ui, és que aquest nen és molt gran. Sí. Quan porten l'últim trimestre d'embaràs, que el ginecòleg o la llevadora o qui sigui que els hi fa l'ecografia i les pesa i tot, les fa les revisions, i els diuen, oh, serà molt gran aquest nen, serà molt gran. Clar. Això en una mare l'espanta d'entrada, perquè diu, i ara com sortirà si és tan gran? I llavors la fa entrar en el part amb una mica de por, i la por no és una bona amiga en el part. És més, jo he vist néixer nens de més de 4 quilos sense cap problema, i he vist mares espantades perquè els hi portaven mesos dient-los que el seu bebè era molt gran i que quan ha nascut no ho era tant, tampoc. Per tant, tot i que, evidentment, el metge, el ginecòleg, ha d'informar, i tots volem saber sempre allò, que serà gran, serà petit, però intentar suavitzar la situació i no fer-ne un problema del mal ús de les paraules, que en definitiva l'única cosa que han d'informar en aquest cas, no? Exacte. Dir que un bebè és molt gran i res més, no diu res. Primer perquè les proves diagnòstiques, o sigui, l'ecografia, no és fiable al 100%. A vegades hi ha uns marges de mig quilo, fins i tot, de diferència. És moltíssim. I a més, el tamany del bebè sí que estadísticament pot indicar que hi poden haver més dificultats, però no necessàriament. O sigui, no totes són pel tamany. A vegades hi ha nens molt petitons que també és un part molt llarg. I no té per què ser pel tamany del bebè. Per tant, no té res a veure i hem de tranquil·litzar fins i tot amb les paraules a l'hora que informar, però just abans del part. Exacte, i en tot cas, si hi té a veure, tampoc hi ajudem dient que és molt gran, perquè la mare no sap quina informació, de què li serveix dir-li que és molt gran. S'ha de preparar d'una altra manera, ha d'apretar d'una altra manera, s'ha de col·locar en una altra posició. Si aquella informació no és significativa i no li pots donar una alternativa o unes estratègies per portar-la millor, no serveix de res dir-li que és gran. Per tant, no espantem amb les paraules, fem un bon ús. Això d'entrada ja en el moment del part. Sí, a vegades és que aquest nen està molt amunt encara. Sí, o està molt verda. Estàs molt verda. Està molt amunt. Les mares no saben tant com una llevadora o com un ginecòleg la fisiologia del naixement.
no s'imaginen què vol dir que el nen està molt amunt. Clar, i més en el cas que és la primera vegada, no?, que vas a parir i que ets mare. Per tant, hi ha paraules que és fàcil que, tot i la bona predisposició per part de qui les diu, angoixin i... Exacte, i penseu que són paraules que queden gravades en la memòria de les mares, I te diuen, ostres, és que jo sentia que deien, és que aquest nen és molt gran i pensava, i ara què faré jo, no? Quedarà aquí dintre, no podrà sortir, i clar, s'espanten, no ho diuen, i sí que els que estem al voltant, a vegades se'ns poden escapar paraules que no pensem que poden ser tan impactants per una dona que està molt vulnerable. En aquell moment és un moment vulnerable. La vulnerabilitat de la dona fa que engrandim probablement aquestes paraules, per tant, prenem consciència d'això, del que diem, sempre i quan, evidentment, s'ha d'informar. I en tot cas, sempre farem servir paraules que li donin confiança. Una dona ha de confiar en el seu cos i en el procés. I per tant, sigui grossa o no sigui grossa el bebè, estigui amunt o estigui avall o estigui més dilatada o menys, intentem construir les paraules en positiu i donant ànims i confiança amb el cos d'aquesta mare. Està preparada per parir, per tant, en principi no hi ha d'haver cap problema. Ara ho has dit, aquesta confiança al cos corporal, perquè en un part, evidentment, a banda de les emocions i les sensacions, hi ha una part molt alta, un tant per cent molt elevat de la part física, d'aquest esforç, i per tant hem de prendre consciència del cos i del moment del part. Ens anem a la criança. La criança, les paraules o silencis. Què passa? Doncs aquí, clar, jo tinc molta experiència amb el que fa la lactància, perquè en el grup de lactància ens en venen una pila. I de fet, mira, ahir teníem grup, que sempre ens trobem els dilluns, i ens va venir una mare precisament amb una frase d'un pediatre, no?, que se li va quedar clavadíssima. Quan... I quina era la frase, si es pot fer? Doncs aquest nen plora de gana i no tens prou llet. Ja. Mira, em recorda alguna cosa, aquesta frase. Sí. O la teva llet no és prou bona, o ui, a vegades ja passa això, o els pediatres amb això tenen una responsabilitat molt important a l'hora de dir les coses. Perquè a vegades es queden per anar ràpid o perquè, bueno, per costum, deixem la informació a mitges. I, bueno, una mare sí que en un moment donat pot tenir menys llet que el seu fill necessita, però pot venir de moltes... es pot arreglar de moltes maneres, o es pot decidir es pot prendre una decisió de començar amb una mixta, o sigui, afegir-hi un biberon puntual i després recuperar la lactància materna. Però si això no li expliquen a la mare no ho sap, i el sentiment de culpabilitat i d'inseguretat que se li pot generar a una mare que se li diu així, és que no deus tenir prou llet. Quan no hem mesurat quanta llet tenim. Clar, venim d'un procés hormonal brutal, estem molt susceptibles, molt vulnerables, i la veritat és que a vegades qualsevol paraula, com dèiem, la podem entomar de manera diferent, però és cert que llavors tenim aquell sentit de culpa, de dir, jo ara soc mare i no estic fent les coses que hauria de fer una mare, per tant s'ha de vigilar molt. No me'n surto, o no me n'havia donat que tenia gana, o moltes coses d'aquestes. A veure, a nivell de professionals de la salut hi ha moltes de frases d'aquestes que ens van arribant en el grup de lactància, no? De totes maneres, els que estem al voltant i que no som professionals sanitaris també en fem moltes d'aquestes. És molt típic, no? És que tothom qui ve ens diu, és que això vols dir que no té gana? O vols dir que no el tens massa estona al pit? No l'agafis, que es mal acostumarà. Clar. O allò, deixa'l plorar que va bé pels pulmons, no? Exacte. Aquestes frases s'obren. S'obren perquè només donen a la mare i a la parella la sensació d'inseguretat i d'impotència. Intentem fer frases positives i constructives. Ens pot semblar que un bebè té gana, però no ens podem quedar amb el fet de dir ui, això és que té gana, és que no l'alimentes prou, és que la teva llet ja no és prou bona. Ja està. O jo conec una noia que es va quedar sense llet. Totes aquestes frases les podem estalviar.
Perquè el que necessita la mare en aquell moment és sentir-se acompanyada i confiar en el seu cos i en tot el procés. I recursos per solucionar situacions dificultoses, però no observacions sense... no sé, sense... No, és que la veritat és que, esclar, a veure, cada situació és un món, cada mare és un món, i tot i que hi ha uns comportaments, és evident que quan tenim un nen l'hem d'alimentar, no? I normalment per morfologia, fisiologia corporal i genètica, doncs la mare li puja la llet i alimenta el bebè. Moltes vegades passa que la mare, pel que sigui, doncs no li puja la llet. Com fer front a aquesta actitud, a aquest petit problema? Doncs l'hem d'afrontar d'una manera assertiva, no? I com molt bé tu deies i diem molt en aquesta secció de la sinfonia familiar, hem de comunicar-nos molt bé amb les sensacions, no? És a dir, a vegades potser en tranquil·litat, al moment de donar el pit, estant sola, amb bona connexió amb el teu bebè, intentant estar còmode, pots arribar a fer moltes més coses, no? És més, les paraules, ara que ho comentes, tenen poder a nivell emocional, però també el tenen de retruc a nivell fisiològic. Una mare espantada, una mare angoixada i estressada, està empapada d'una hormona que es diu adrenalina, que li posa molt difícil a la lactància, li posa molt difícil en una dilatació, per exemple. O sigui que una paraula que està angoixant a una mare probablement estigui treballant en contra de la lactància o estigui treballant en contra del mateix part. I es pot demostrar bioquímicament, a més. O sigui que no és només de sensibilitat o de la mare, no? És que tu prens tot molt a pit. No. Hormonalment té les seves repercussions una frase que ens angoixi o que ens estigui. Per tant, ara hem parlat una mica d'aquestes angoixes ja per acabar, Júlia. Paraules que poden anar bé, no? El potser tranquil·la, relaxa't, pren-te el